començar la ronda. És el torn de la senyora Elisenda Soler Givert. Si vol intervenir o, o si sí, sí, bé bueno, però... si algú vol parlar de tot el bloc de jo passo llista que serà més ordenat. Sílvia Castellví endavant. A veure. Um... La voluntat que tenim els veïns és és de de col·laborar amb l'ajuntament. Quan hem dit que ens hagués agradat un procés participatiu, realment és així. I i clar, també voldríem saber com diuen que ha d'anar sí o sí en l'emplaçament que han designat, on està l'informe i quin és l'estudi que han elaborat per escollir aquest lloc. Jo em pregunto, perquè com a ciutadana m'he preocupat en veure aquesta decisió i he pensat què l'ha motivat? Per què no a la Model? S'està replanificant, hi ha molt espai que no costaria un edifici d'11 plantes. Per què no ho col·loquem a la Model? Per què no ho col·loquem a Diputació 70, 72, 76, que hi ha eh, edificis abandonats perquè estan en precari donat a la condició de requalificació i a la millor rebríem bé aquesta col·laboració i està molt a prop de l'emplaçament actual. O per què, per cert, on està el parc de bombers de les Corts? Perquè la colònia Castells té un parc que a mi també m'agradaria tenir. I allà hi ha un munt de, de zona, de, de terreny, que no està edificat i es podria recol·locar allà. Tenen el parc i tenim els bombers. Per què no? És les Corts sí, però on està el parc de bombers de les Corts Diu que cada districte té un par de bombers. Volem aportar una solució i que aquesta solució no sigui la fàcil que s'apoya amb el sistema tradicional de que una empresa privada demana i l'Ajuntament dona i s'ha parlat aquí també de i solucions imaginatives moltes sortides perquè són per a una persona un, un, un camió de bombers perquè una persona gran ha caigut, s'ha quedat tancada... Quines, quines sortides han de fer? Necessitem tot el parc de bombers? O amb una unitat que estigui en el centre, en un lloc més, més accessible, més fàcil d'ubicar, amb un BCM, per exemple, Podem donar aquest servei? Pensem una mica més? Sisplau. Ja. Gràcies. Gràcies, eh? Gràcies, gràcies. La senyora Laura Procop, si, si vols, si no és obligació, eh? Vull dir, no. No, però si vol dir alguna cosa ho ha de dir, eh? Perquè si no, ni afectes d'acte ni, ni la gent que ens segueix eh, ho pot sentir. Bueno, simplemente eh, para continuar lo que ha dicho mi compañera Silvia, eh, en Barcelona tenemos eh, siete parques de bomberos, ¿vale? Y no sé, Hay uno, pues, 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 ahora se lo digo, Parque de Bomberos de la Calle Aragón, del Carrer Lérida, Josep Carné, Río de Janeiro, eh, de la zona franca, de Sainz-Montjuic, todos estos están como fuera, digamos, no están dentro de, de, de los barrios. Entonces no entendemos por qué se tienen que ubicar justamente ahí. En el centro de, de, de nuestro barrio. Gracias. Gracias a usted. La señora Ana Freixas, que estaba avanzando con No sé si y es y si divulgues de alguna cosa y si no pasarían. Seguirían mandando. No, yes. Néstor Turro. Bueno, jo només volia fer un parell de preguntes. Una és per què, eh, si, no si no tinc malentès, el parc de bombers que estava situat al carrer Provença entre els carrers Casanova i carrer Villarroel es va traslladar provisionalment en tant en quant es feia un edifici nou que hi va ser aprofitat per bombers i per l'Hospital Clínic? I per què ja no es fa? el parc de bombers encara que no es faci el clínic allà perquè no es torna a posar on estava i on està aprovat per al PGM és a dir el PGM diu que aquell solar és un parc de bombers i el segon és que Barcelona si és una ciutat moderna sostenible etcètera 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 no entenc per què tenim que tenir un parc de bombers central al, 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 a l'Eixample i la resta de barris doncs, pues no disfrutar de, del bon servei dels bombers. És a dir, no seria més lògic fer petits parcs de bombers a cadascú dels districtes i, i això evitaria constantment les sortides des d'un mateix punt i les molèsties només a uns veïns, sinó que es quedessin més repartides? És la pregunta que faig. Molt bé, moltes gràcies. Ara el senyor Juan Eugenio Prat, si vol afegir alguna cosa... No, però ho de... si vol fer, ho ha de fer des d'allà. De... No, no. A veure, és una mica sospitós pues, que s'hagi fet aquesta gestió amb la Mercedes, que clar, la Mercedes li va fenomenal, no? Perquè, esclar, té un solar que té una cabuda d'equis metros, el guany és espectacular. Però jo ja no em fico amb això. Eh, la iniciativa va ser de vostès, de l'Ajuntament, de buscar aquest, en, aquest emplaçament. És a dir, a mi m'agradaria més transparència en tota aquesta decisió, que no ha comptat amb els veïns inicialment, però que ara s'han posat a la nostra disposició, cosa que agraïm. Més transparència com es va iniciar aquesta operació? Quins van participar? És que no té cap sentit que es posi un parc de bombers a una zona com tan contaminada, tan transitada, amb tant soroll, amb un enclave tan, tan cèntric, és que no té sentit. És que quan arriba un creuer a Barcelona no va aparcar al carrer València, surten els, els, els creueristes, agafen taxis o buses i van al centre. És el mateix que, la, que, que, que els bussos de la Sagrada Família i de tot arreu. Fins que no, farquin, no facin un pàrquing a l'entrada de la ciutat pels bussos, com hi ha molts, a moltes ciutats europees. Jo l'altre dia venia de Liverpool i l'autocar ens va deixar en un pàrquing fora de la ciutat. I llavors o vas caminant o agafes un transport públic a moltes ciutats europees. No s'arreglarà mai el tema de la Sagrada Família. Perdó que ara em fico en un tema que no és el tema meu. Bé, bueno, és el tema de tots, però és que no s'arreglarà mai. On posaran aquests, aquests autocars i cada vegada hi haurà més? I aquesta Sagrada Família, que és el monument de la humanitat, que serà el més maco, probablement del món, que és bestial, perquè és bestial, cada vegada tindrà més gent, a Xina, abans viajaven el 6 o 7% de la població, que són 1.300 milions. Ara viaja el 15%. Uh -huh. Tenen que fer turnos per veure, per, per veure la muralla. Et toca a les, a les 3 de la matinada o a les 4, tal dia, perquè si no, no ho pots. Està entès, senyor. Perdó, eh? No, no, està entès. Està entès i ara passem al següent... La següent paraula, que és el senyor Zulueta. Eh, señor Wells, ahora sí que estoy preocupado de verdad. Cuando he dicho que toda esta movida es por iniciativa pública. Bueno, yo puedo entender al señor Mercedes que quiere hacer su negocio, pero es que no puedo entender que diga que esto es por iniciativa pública. Yo no me lo creo directamente. Miren, nos faltan datos, nos falta un dato muy importante, que es el valor de expropiación. Es el dato fundamental. Sin él, todo son especulaciones. Yo he hecho mis números, más o menos lo sé, pero son especulaciones. Yo necesito tener el valor de expropiación. Yo con mis números he calculado que el solar de este señor, junto con su edificio y junto con el traslado, los gastos de traslado en la actividad, el montante más o menos son 10 millones de euros. O sea, corríjame... Debe saber la cifra si va por ahí o no va por ahí. Son 10 millones, con estos 10 millones a este señor se le permite un techo edificable. Y este techo está en el convenio y está definido en el anexo 5. Y el anexo 5 dice, son 6 plantas oficinas por 4.000 metros cuadrados, 1.550 de planta baja y planta entre el suelo y 750 de una planta sótano. Pero claro, cuando uno coge y ve de entrada el esquema que tengo por aquí. El esquema que está en el propio convenio. Este, uno se echa las manos a la cabeza. Porque de una planta sota no pasamos a tres. Tres para la actividad del señor Mercedes. Pasamos de seis plantas oficinas a nueve. Que es un incremento de techo considerable. Pero es que esta hoja está dentro del propio convenio. El propio convenio se contrarice. Por un lado y por el otro. Pero lo que más me preocupa, ya no es esto, que esto es preocupante, es que de los metros que se le asignan, que son 6.300, este señor tiene la obligación de hacer un 15% de cesión. ¿Me dirá si es verdad o no es verdad? Bueno, pues yo se lo digo, es un 15%. Resulta ser que este señor parece ser que no lo, no lo va a hacer. Porque de una forma encubierta que se ha hecho, se sacan 2.100 metros más que también están en el convenio, se suman a los 6.300 para pasar a 8.400, se consigue así un solar para hacer un equipamiento privado que automáticamente luego será público. Es fascinante, o sea, la movida es fascinante. Con esto, este señor se ahorra un 15% de cesión, un 15% que es de todos. También es suyo. Yo alucino. Más o menos este 15% es entre 1.800 2 millones de euros. Señor Solueta, la de Ya título, ya ciudadano, ya no lo veo como arquitecto. ¿eh? No sé si usted ha pasado por Avenida Sarría. O sea, Avenida Sarria, en el tramo entre París y Llueve Terradillas, tenemos cuatro árboles. Cuatro. Pero cuatro de verdad, ¿eh? Cuatro, en un tramo de 300, 400 metros. Con unas aceras de 340. O sea, es, es una cosa. Esquilmar una zona verde allí es que, vamos, es, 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 es un improviso. Entonces, eh, no sé, al único que le beneficia que no haya verde, efectivamente es al señor Mercedes, hoy en día. Porque delante de sus escaparates no tiene ningún árbol, no hay ningún obstáculo. Yo creo que es el mejor punto de venta de toda Europa. Y así estamos, nos quedamos tan tranquilos. Lo único que es seguro de toda esta operación, lo único es que la calificación urbanística del PGM dice que aquí tiene que haber una zona verde. Esto es lo único seguro, todo lo demás son variables, pero vamos a hacerlo al revés. Vamos a hacer que las variables sean seguras y la zona verde explote, se, se diluya. Porque, perdón, finalizo ya. Hubo una cosa que dijo en la sesión anterior, dijo, esta operación no le va a costar un euro al ayuntamiento. Cuando dijo esto, yo ya sé que jamás vamos a tener una zona verde. Ni ahora, ni mañana, ni el futuro. Ni aquí, ni en ningún otro sitio. Porque si no hay convenio, evidentemente, se tiene que expropiar y se tiene que poner dinero. Si hay convenio, tiene que haber una compensación. Con lo cual, o compra el terreno a Tocateja, el solar, o expropía. Y como he dicho que cero, pues no tendremos zona verde. Acabéis, claro. Estantes. Gracias. El senyor Josep Maria Font Marco, no sé si vol afegir alguna cosa. O el senyor José María Milà o el senyor Eduardo Lidmager, que estava connectat i no sé si hi és. Sí que hi és en aquest cas. No sé si vol dir alguna cosa. Senyor uh, Eduardo Lidmager. No. Entenc que no. Per tant, regidor, si vol donar resposta... No, jo molt, molt breument. Si hi ha d'haver-hi un par de bombers a l'Eixample on hi ha de ser-hi, és una decisió que ve determinada per protecció civil o pels mateixos bombers que determinen les acrònimes de seguretat, sincerament. I, i, i la gent de protecció civil diu que ha d'haver-hi un par de bombers i, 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 i l'hem d'ubicar Parc de Bombers. No? Puc entendre, i ja, ja, li he dit, eh, que les preocupacions que vostès expressen a l'Avinguda de Sarrià també la poden expressar gent si el carrer Provença. Estic sí. d'acord, sí, estic d'acord, les poden expressar exactament les mateixes. El que vinc a dir és que poden expressar-les. Jo, jo, aviam, jo crec que el debat ha estat Correcte, jo, jo, intento, intento expressar-li això. Algú ha fet referència a la, a la model. A la model actualment hi ha dues, dues escoles que estan, en, que estan en, en, en provisionals i tan sols hi pot haver-hi una, una escola a la model. Tant, és l'únic que li puc dir avui. Sí. No, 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 I... no fem de... No, escolti, però vostè m'ha fet referència a la model, i està. I segon, i, i per clar, el, el dia 2 de desembre, escolti, la gent de l'Ajuntament vindrà i li explicarà tot i sobretot aquests elements eh, tècnics que jo puc dominar, però no del tot, perquè ho domina més un urbanista, quin és el valor... Jo ara no m'atreveixo a dir que el valor d'expropiació d'una zona verda que està ubicada en el, en el seu barri val 10 milions i el, el seu trasllat. Jo, jo no m'atreveixo a dir, és a dir, que vinguin els tècnics i que ho expliquin dins el marc del pla general o quina és la, la potencial valoració que pot dir. Perquè no, entre, no, no és que no entri, que si no tinc dades no, no, no vull exposar aquestes dades. No? Jo crec que el dia 2 tindrem l'oportunitat, reitero, eh, a, tenim mecanismes en aquesta societat que són mecanismes que venen determinats per les modificacions de pla general, que no és una novetat, són coses que es produeixen. Siguin de zones verdes, siguin de zones d'equipament, siguin de, coses, de zones d'habitatge, no és la primera i única que es produeix. Se'n produeixen. Jo no dic que amb les mateixes conseqüències, se'n produeixen. Senzillament hi ha mecanismes per a definir si aquestes modificacions són equilibrades, no són equilibrades en termes de cost-benefici per l'administració i que siguin equilibrades perquè un privat no s'emporti més benefici del que ningú vol que s'emporti. El primer, el que els hi parla. No? Però jo crec que aquest dia farem una sessió. Probablement no serà suficient amb aquesta sessió. Probablement tindrem que introduir un mecanisme de modificació de pla general i veure quin és el volum de dades que porta. I aquest volum de dades és públic. I una modificació de pla general té un preu de delegacions i tindrem un període de discussió directament a això. I ja fent referència a una persona, bueno, estaria bé que els petits, que siguessin petits pares de bombes, no està a la meva mà dir si són petits o grans els pares de bombes. Això m'ho sí. sí. diu protecció sí. civil. Sí. No, per això m'ho diu protecció civil. El que li vinc a dir és això, no està a la meva mà. En tot cas, eh, el dia 2 farem aquesta sessió, mirarem de preparar bé aquesta sessió amb els urbanistes que vinguin a explicar el projecte i l'operació i, i moltes gràcies. Molt bé, gràcies, regidor. Seguim amb aquest segon torn i en